L'obra Marburg, de Guillem Clua, que reflexiona sobre la por de la humanitat a la desaparició i a la fi del món, ha estat per Sergi Balbel, director artístic del TNC, la peça més representativa de la temporada 2009-2010. És una aposta molt valenta, un tipus de teatre de risc fet per un dramaturg que té 30 i pocs anys, és a dir, molt jove, i la maduresa que hi ha al darrere d'aquesta obra, jo crec que poques... La maduresa no només per la temàtica, sinó per com està elaborada, jo crec que per mi és un salt endavant en la nostra dramatúrgia. Però el fet més excepcional de la temporada és que, malgrat la crisi, es tanca amb un balanç d'ocupació del 75%, el segon millor registre de la història del teatre. És una temporada que ja vam arrencar amb la paraula crisi a la boca, no? I clar, fas una previsió que ha estat molt per sota del que finalment ha succeït. Per Balbel, una de les coses més positives de l'any és l'èxit del projecte T6. Com aquest projecte que volem mimar és un projecte més alternatiu, un projecte més arriscat de protecció als autors joves, doncs ha acabat tenint una molt bona acceptació. Tot això, però, s'ha aconseguit superant la delicada situació econòmica que passen les institucions culturals del país. Mira, nosaltres des del 2008 tenim retallades en el pressupost. Per tant, la crisi no ens ve de nou, ja és com una constant, el que passa és que en lloc d'anar a menys, doncs va a més. De fet, ha estat precisament la crisi la que ha obligat a posposar 2 de les obres previstes per la temporada vinent. Això a vegades doncs, obliga a reduir el número de representacions i també potser obliga a imaginar formes diferents d'abordar aquella obra de teatre que passin més per la imaginació o per la fantasia que no pas pels mitjans tècnics. En qualsevol cas, el que demostren les dades aportades aquest dimarts és que el TNC gaudeix d'un públic fidel que veu en l'institució una garantia de bon teatre.